Unes obres de reforma, de pavimentació, en aquest cas de la Rambla 11 de setembre i el passeig Febrer i Puig, que és un continu i que venen motivades per la necessitat, però també per l'ordenació singular de les terrasses que hem fet en aquesta zona. No? Llavors, el que intentem fer és, a l'hora que es fa aquesta ordenació singular, renovar la pavimentació i facilitar doncs, que els establiments puguin agafar els serveis d'enllumenat soterrats. Hem volgut començar per aquesta fase, aquesta part inferior, també perquè és una zona que nosaltres considerem prioritària, perquè també té menys establiments i d'aquesta manera doncs, compensar i animar també doncs, a que aquesta zona es revitalitzi.